Pues el vaig veure el mes passat en un cartell anunciat, vaig quedar mirant els curtmetratges i dic, res, això és nou. Ho vaig comentar a casa i el meu fill i jo se'n van vindre. I este mes estava allà esperant a veure quan eixia i s'han vingut una altra vegada. A veure. El cine ja com va desapareixent en aquest sentit, pues, fomentar el cine en públic és molt bonic. Pareix una iniciativa molt bona el recuperar obres del passat i en distints formats i que la gent d'avui en dia siga capaç de disfrutar en certa manera conforme es disfrutava abans. Però en Super 8, que a mi m'agrada sentir el ruïdo de la màquina, perquè jo he sigut operador de cine. He estat en el Serrano i en Esquàpia vaig començar. I això m'agrada el cine. No és el mateix tu, geladament, entrar a casa a veure una pel·lícula, que pot ser de per si la pel·lícula ja el transmetisca un sentiment o una forma de veure-la, que quan vas a una sala de cine, en les llums, en la resta de la gent... A ver, perquè són coses que jo veia quan era xiqueteta, entonces, mira, m'ha fet recordar altres èpoques. Original, la veritat és que m'ha agradat, perquè són dibuixos que els nostres fills ja no veuen, que nosaltres sí que veiem entonces, pel·lícules que tampoc hem pogut veure nosaltres, coses que en veiem però que ja no estan, i descobrir, per exemple, els curtmetratges de dibuixos animats de països de l'est, que són completament diferents, la concepció i la idea i tot, el desenvolupament és distint. Molt agradós, la veritat ha sigut original. I he pogut contemplar que no solament ha sigut una simple projecció d'animació, sinó que són autèntics tresors vistos en una càmera Super 8, amb poder veure els adults i els xiquets el que és una pel·lícula de cine, menjant mongetes per ser boníssimes, casolanes, que és una de les coses que m'ha cridat també l'atenció.